Soc en Rai Puig i us presento una de les rutes més top en caiac de mar pel Parc Natural del Cap de Creus. Començo la jornada a la badia de Portlligat, famosa mundialment per haver-hi la surrealista casa de Salvador Dalí. Bon dia, som-hi cap a la punta del Cap de Creus, lloc màgic i especial. Un cop equipats i ja dins el caiac, navego per les calmades aigües de Portlligat, on hi ha una esplèndida praderia de Posidònia. Recordeu, una planta que viu dins el mar, no pas una alga. Passo pel costat de l'illa Portlligat, on fins fa pocs anys hi havia una comunitat de hippies vivint-hi. L'objectiu és arribar allà, a l'illa de la Messina, i tot seguit fer un creuament llarg fins la Massa d'Oros, i tot seguit tornar a terra ferma a la punta del Cap de Creus per tornar costejant. Ja a mar obert, visito la segona illa, l'illa de la Messina. Una colònia de cormorans em dona la benvinguda. La veritat és que mai havia estat aquí abans, i descobreixo aquest pas amagat entre els illots. Tot seguit poso rumb cap a la Massa d'Ors, la punta més oriental de la península Ibèrica, l'últim sospir dels Pirineus. Quina bassa d'oli, increïble. Com està l'aigua avui? La Massa d'Ors també és coneguda com Serrata, està cap al per què, oi? Aquesta remota illa també és coneguda internacionalment pel seu meravellós fons marí. Després torno cap a la punta del Cap de Creus, on hi ha el seu far, i exploro la quarta illa, l'illa S'Encalladora, una reserva integral dins el Parc Natural. Fixeu-vos que erosionada que està la roca, increïble. Aquí un filó matita, i fixeu-vos els esquistos, quants foradets, que erosionat. I és que el Cap de Creus és una zona protegida per molts motius, però especialment per la seva excepcional geologia. Tot això fa que sembli que navegui per un país llunyà. I arribo a una de les joies de la corona del Cap de Creus, aquesta excepcional cova marina, un túnel amb un avenc de grans proporcions. Uau, mira que ja he vingut vegades aquí, però cada vegada que vinc m'emociona. És un lloc especial, increïble. Fixeu-vos, una autèntica catedral. Finalment, desembarco a una de les diverses cales amagades que hi ha, refugis naturals en dins de tramuntana. Una cala per mi sol en ple juliol. Cap de Creus is different. Com sempre, abans de marxar, recullo algun residu que trobo. Com a mínim 3. Tenim o seguir aquesta filosofia en les teves rutes. Recorda que per fer una ruta així en caiac cal comprovar sempre la previsió meteorològica. I també haver fet formació en tècnica i seguretat en caiac de mar. Fins la següent aventura.